Rafael Guaraf ha acollit la presentació de les trobades d'escoles en valencià d'aquest 2018. En la seva presentació han participat diferents representants de les institucions i associacions organitzadores, entre ells el president de la Coordinadora de Centres d'Ensenyament en Valencià de la Ribera, Joan Cortés. Estem en un trànsit, ja dit, entre l'ensenyament en valencià i les modalitats d'educació plurilingüe i multicultural, i en aquest recorregut el treball que hem fet les coordinadores d'ensenyament en valencià a totes les comarques ha fructificat, ha donat els seus fruits, perquè el creixement de la sol·licitud d'aquestes modalitats d'educació plurilingüe i multicultural ha estat sensiblement, molt sensiblement superior al que hi havia en els programes d'ensenyament en valencià. I això ho hem fet des de les trobades, i això cal reconèixer. Per altra banda, Chema Peláez, president de la Mancomunitat de la Ribera Alta, ha destacat el suport que dona a aquesta institució per la defensa de la llengua i la cultura pròpies. Com a representant d'una entitat d'una comarca que sent, que viu i que pensa en valencià, nosaltres anem a estar sempre al costat recolzant-les i donant la màxima difusió per a que sigui una festa, com sol ser-ho sempre a la Ribera. Penseu que en esta comarca és de les més nombroses d'assistència, ens manegem al voltant de 15-20.000 persones, les que mobilitzem en les trobades, i això és una mostra més clara de que és una llengua viva, de que és un poble que vol viure en la seva llengua, respectar i ser respectat i continuar avançant cap a un futur millor del que tenim ara, perquè ens el creguem i ens el meresquem. Pel que fa al lema de les trobades d'aquest any, Nosaltres pel valencià, el president d'Escola Valenciana, Vicent Moreno, destacava que s'ha volgut homenatjar a Joan Fuster, escriptor valencià. La memòria de Joan Fuster està present en les trobades 2018, amb el lema Nosaltres pel valencià celebrem la dignitat del poble valencià i li fem l'ullet a les obres cabdals del País Valencià. Nosaltres, els valencians. Des d'Escola Valenciana mantenim ben viu el llegat del gran pensador Fuster i l'acostem a les escoles i a la ciutadania en les festes d'estima col·lectiva vers la llengua i la cultura. Ens il·lusiona reconèixer la importància d'aquest humanista que influeix de forma determinant en la geografia política del nostre país. Joan Fuster despertà consciències. Sabia que explicar era una invitació a transformar. Ja sabeu que l'escola és transformadora de la societat i per això estem ahí. L'alcaldessa de Rafael Guaraf, Rafaela Aliaga, ha destacat la il·lusió amb la que espera el municipi la primera de les trobades que se celebrarà aquest diumenge 15 d'abril. Per a nosaltres, els rafelguarafins i rafelguarafines, és un honor que este acte es produïsca avui, ací, en Rafelguaraf. Sembla que el nom de Rafelguaraf ja es coneix per tot arreu i estiguem molt contents. Portem molt de temps preparant la 33a trobada de centres d'ensenyament de la Ribera. Estiguem treballant de valent, tots, la coordinadora, els mestres del Col·legi Blasco Ibáñez, els membres de l'AMPA, tots els teixit associatiu de Rafelguaraf, estan ficant-li molta il·lusió per a que el proper diumenge, 15 d'abril, isca la trobada perfecta. En aquesta presentació també han participat diferents alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores d'altres municipis. Tots ells han visitat el mural que s'ha pintat a la plaça de les antigues escoles de Rafelguaraf, que representa el disseny de les festes pel valencià d'aquest any 2018.